La intel·ligència artificial està de moda. Tothom en parla, sigui per manifestar-se a favor o en contra. Però, independentment de com us posicioneu, heu de tenir present una realitat. Les decisions basades en intel·ligència artificial s'articulen mitjançant algoritmes que han estat programats, en la majoria dels casos, amb la utilització prèvia de dades de caràcter personal. Això fa que sigui necessari que ens plantegem si l'algoritme en què es basa la decisió està correctament construït i si les nostres dades estan protegides. Aquesta reflexió porta implícita la definició del que és intel·ligència artificial. La intel·ligència artificial és bàsicament un programari software que es desenvolupa mitjançant unes tècniques o estratègies que en relació amb determinats objectius predeterminats generen una resposta en forma de continguts, prediccions, recomanacions o decisions. Aquest programari, operat des d'un equip hardware, ens ajuda a prendre decisions mitjançant tècniques d'aprenentatge automatitzat, lògica inductiva o deductiva o estadística. I això comporta dissenyar un algoritme, introduir dades en l'entorn de proves i posteriorment utilitzar-ho per ajudar a prendre decisions. I no estem parlant que ChatGPT us ajudi a fer els deures. Estem parlant que una màquina programada intervingui en una decisió que us afecta, com seria, per exemple, avaluar el vostre rendiment a la feina, escollir-vos o no per a un lloc de treball, o considerar que esteu en condicions de rebre una determinada prestació pública. A més, l'aplicació per part de les empreses i les organitzacions és cada vegada més freqüent, fins al punt que s'ha arribat a afirmar que en determinats àmbits substituirà la intervenció o la decisió humana. Els algoritmes s'han de construir o programar complint la normativa de protecció de dades. Això vol dir que s'ha d'aplicar la protecció de dades des del disseny i per defecte, quan estem en fase de disseny, en l'entorn de proves i quan s'apliquen per garantir que funcionen adequadament quan tracten dades de caràcter personal. Quins són els riscos des del punt de vista de la protecció de dades? Molts. No podeu oblidar que la protecció de dades s'articula al voltant de l'existència d'una base legal habilitadora del tractament, un motiu jurídic que permeti tractar les dades, i del respecte als principis en matèria de protecció de dades, com el de minimització o el de limitació de la conservació de les dades. L'ús de la intel·ligència artificial provoca que aquests dos límits es tensionin i que les nostres dades personals i la nostra privacitat com a individus es puguin veure afectades. Parlem de quina manera la intel·ligència artificial incideix en aquests àmbits. Pensem en el disseny de l'algoritme. En funció de com estigui dissenyat, la màquina ens donarà una resposta o una altra. Hi ha riscos que la programació sigui errònia, es cometin errors, o el que encara és més perillós, es discriminin les persones si el disseny o l'entorn de proves no s'ha fet correctament. I no estem parlant de casos ficticis. Els problemes indicats són reals i a hores d'ara ocorren sovint. S'ha arribat a dir que la intel·ligència artificial és masclista i racista. Per exemple, als Estats Units, els sistemes d'intel·ligència artificial que utilitzava la policia tendien a detenir persones de color. Davant d'aquest perill, han de vetllar perquè la programació no produeixi biaixos. També hem de tenir en compte que la intel·ligència artificial no és humana. Els éssers humans prenen decisions basades en molts factors, entre els quals hi ha la ètica de la decisió a adoptar. Una màquina no pensa, executa processos i difícilment ajudarà a prendre decisions basades en l'ètica. Per aquesta raó, un dels grans debats actuals és com introduir l'ètica en la decisió quan es fan servir sistemes d'intel·ligència artificial. En la fase de disseny i, a més, hi ha riscos respecte al compliment dels principis de minimització, emprar les dades estrictament necessàries per a la finalitat perseguida, transparència, saber les dades que han estat recollides pel programari, l'algoritme i seguretat en el disseny, per evitar accessos indeguts, que és el que cal per garantir el dret a la privacitat de les persones i de les seves dades. Pensem que, com més dades utilitzem en la fase de disseny o l'entorn de proves, més acurats seran els resultats, però al mateix temps hi ha més riscos per a les persones i la seva privacitat. En principi, les dades en l'entorn de proves haurien de ser anonimitzades sempre que no s'alteri els resultats a assolir. És una evidència que hi ha riscos derivats de les decisions basades en intel·ligència artificial. En aquests moments, les persones tenim el dret a no estar sotmeses a una decisió individual automatitzada, incloent-hi l'elaboració de perfils. Però cada vegada més, els sistemes d'intel·ligència artificial intenten substituir la voluntat humana o es dissenyen per fer-ho. Què passarà en el futur immediat? No ho sabem encara, ja que a dia d'avui, novembre del 2023, està pendent d'aprovació el Reglament Europeu que regula la intel·ligència artificial. Tot i això, podem avançar que sigui quin sigui el marc normatiu que s'aprovi, està previst i garantit un sistema de supervisió humana de l'algoritme
que, entre altres qüestions, controli l'ètica quan l'algoritme ajudi a prendre la decisió, per evitar, per exemple, com hem vist en algunes pel·lícules, que els sistemes d'identificació biomètrica persegueixin una persona tota l'estona, cercant massivament fitxes de dades de caràcter personal sense cap mena de control. Per acabar, us recordem que si necessiteu més informació o assessorament sobre el dret a la protecció de dades o davant possibles vulneracions d'aquest dret, l'Autoritat Catalana de Protecció de Dades es posa al vostre servei.